El concert de Reis va posar el punt final a les festes de Nadal a Alcúdia. Gairebé 100 músics varen pujar a l'escenari de l'auditori del municipi. I des de fa ja un grapat d'anys, ja diria més d'una dècada, el fem d'una manera especial amb nins i nines del municipi que anem assajant durant les vacances. La banda municipal de música va sonar acompanyada de solistes. També de la coral infantil. Entre tots, varen interpretar diferents bandes sonores i cançons populars. També aquelles tonades més típiques d'aquesta època de l'any. Nadal és Wedding Silver, també Los Chicos del Coro. Last Christmas i What is Over, perquè m'agrada aquestes cançons que tenen s'accent anglès. Ningú no es va voler perdre aquesta cita anual. Totes les butaques de l'auditori eren plenes.